Seguim amb el Jaume. Ell és ideòleg i cofundador del Thanks Club, la primera comunitat de gent positiva del món. Què és el Club Thanks i quina finalitat té i què ofereix exactament? El Club Thanks és el club de persones positives amb talents i amb valors. Quan dic persones, no només és persona física, que pot ser des d'un nen de 6 anys, pot ser membre del club, fins a un jove de 100 anys, un wiser. Però també persones jurídiques, des d'un petit comerç que tenim aquí a la Maite, fins a una gran multinacional, o un petit col·legi, fins a una universitat internacional. Es tracta de li oferim el desenvolupament dels seus plans de riquesa. I la suma de plans de riquesa de persones i d'empreses i d'institucions formen una ciutat positiva. De fet, el Club Thanks té la seva seu a Vita, que ja hem parlat amb l'Albert Latorre, del centre que acull emprenedors. A la jornada Portes Obertes de Vita, aquest passat mes de gener, has parlat de Sant Cugat com la primera ciutat positiva del món. Explica'ns això de ciutat positiva, que a mi és un terme que et motiva, no?, fins pues, i tot. És l'objectiu. El que volem fer és ciutats positives, és a dir, identificar aquesta gent que té aquesta actitud, tant a nivell de persona, ciutadà, com d'empresari o de petit comerç, i connectar-los per crear riquesa. Connectem a la gent a través dels seus plans de riquesa. Els plans de riquesa és aquell quadern de bitàcora que tu fas a principis d'any, on et planifiques amb les teves capacitats i les teves voluntats aquelles coses que et fan il·lusió fer pels demés durant l'any. I el club el que fa és, a través dels seus planners, que són professionals certificats per desenvolupar aquests plans, doncs et fan una proposta de diferents activitats durant l'any per ajudar precisament a connectar les capacitats d'uns amb les necessitats dels altres. I una mica ens has fet aquí un spoiler i ens has comentat més o menys com, però qui integra exactament el Club Thanks? És a dir, com s'hi pot accedir, sempre des de les empreses, encara que siguin nens de 6 anys, no?, que comentaves? Mira, ara s'accedeix des de les empreses perquè estem començant, i les empreses és un nínxol on trobes... Primer entrem a través de la responsabilitat social, amb la qual tenen una cultura molt oberta en crear una ciutat positiva, però al mateix temps impliquem els seus treballadors, aquells que voluntàriament volen participar en la ciutat positiva, amb la qual cosa es crea un projecte realment molt maco d'engagement entre l'empresa i l'empleat per desenvolupar accions a la ciutat. I l'efecte multiplicador és brutal. O sigui, la il·lusió, la capacitat de fer de les persones i de l'empresa es multiplica, amb la qual cosa això és viral. És a dir, realment enganxa i contagia a la gent en positiu, no?